Doncs mira, ens centrem amb la tertúlia d'avui, ens posem en escena ja per parlar d'aquesta mort en diferit, aquesta segona novel·la de misteri. Que passa amb una tele. Que passa amb una tele, clar, no? Bueno, anem avançant sense fer un spoiler, però ha repetit gènere. He repetit gènere, sí, és el gènere de misteri, més a l'estil Agatha Christie. En el primer era un homenatge a Sherlock Holmes, al Cos a Terra, te'n recordes? Sí, home, i tant. I aquest és un homenatge als clàssics més d'Agatha Christie, els Poirot, Miss Marple, te'n recordes? Quan es quedaven tancats uns quants. Els 10 negrets, també. I l'he dut a un escenari que més bastant familiar, que és aquesta casa, una tele, no? És a dir, una televisió. És que es podrien establir alguns paral·lelismes. Arriba un fort temporal, ens han de confinar, estàvem parlant d'això, ens confinen i de cop hi ha un mort. Un mort, sí, i potser no és l'últim, que aquesta és la història. Sí, la història és... Aquest és un llibre que a mi m'ajuda moltíssim a escriure, que alguna gent em demana a vegades. Si tu tens temps per escriure sobre novel·les, i jo dic, és que això m'ajuda moltíssim a esponjar una miqueta tot el dia a dia, sortir de l'actualitat, abstraure'm. M'entreté moltíssim, com sempre, el gènere del misteri. Aquí a casa nostra hi ha molta tradició lectora del gènere del misteri. Això se'n diu... Ens encanta. Molt, el cozy mystery, que és el misteri amable. És a dir, no és aquella cosa sueca de sang i fetge, sinó una cosa entretinguda, divertida, i llavors tu portes escenaris que la gent es pot identificar. I llavors jo vaig pensar, la primera era una campanya electoral, i aquesta és aquest món de la tele i dels tertulians, perquè una Melero te la coneix tothom, i uns tertulians, Déu-n'hi-do també. També, home, però sou estrelles de la tele, vosaltres ja, home. Ara, és veritat que hi ha moltes vegades que hi ha molta gent que deu pensar, els estimo tant que els mataria. Doncs mira, jo aquí a la ficció... Els has matat directament, els has matat. Potser moren, però sense passar. La pròxima vegada no em poseu... No et posis al costat del Toni, no et posis al costat del Toni, efectivament. Saps què puc dir? Que mira, com que els dimecres no acostumo a venir, que no van absolut amb vosaltres. De tota manera, la gent que estem acostumats al tertulianisme, que el vivim diàriament, quan llegim la novel·la, identificarem determinades persones. Però clar, a veure, qui és qui una mica? És una pregunta mítica, perquè jo sempre dic que en aquest llibre i en l'anterior hi ha dos misteris. Un, el clàssic, descobrir l'assassí d'unes morts misterioses, i l'altre, descobrir els personatges reals que m'han inspirat els de la ficció. I és evident que si parlem de personatges televisius i de tertulians, jo ara si et demano tu, digue'm 3 tertulians que et vinguin al cap, a tu et vindran un munt perquè cada dia menges amb nosaltres. Però la gent que ens segueix per la tele segurament no, té 1, 2, 3 al cap. Doncs segurament farà alguns links mentals amb ells, i sobretot la idea és això, que sigui divertit, que sigui entretingut i estimulant, perquè el misteri està en això, acabar descobrint l'assassí abans que arribis al final, però també intentar trobar el personatge que seria aquest tertulià que a tu et cau més o menys bé o no. I amb aquesta calavera que poses a la portada al mig d'una televisió ja bastant analògica. És d'antes. És d'antes aquesta televisió. Perquè és tot com molt victorià. El primer, te'n recordes, el mort al Cos a Terra, hi havia una pistola. Tot és com una espècie de litografia d'aquestes així victorianes en homenatge a Sherlock Holmes, i posàvem una pistola. Aquí hem tirat del verí. Per tant, ja s'intueix, no va per la tele, o sí, és a dir, això ho haurem de llegir, perquè ho deia Camilleri en el seu dia, que ella va escriure aquells mítics llibres sobre Montalbano, i ell deia, la novel·la negra és entreteniment, és diversió, és estímul, però també és crítica profunda de la societat de fons que t'entra d'una manera que no te l'esperes. Jo aquí parlo dels mitjans de comunicació també. I parles també de la política, de la relació a vegades complexa entre mitjans, entre periodistes i política? Política, mitjans, tertulians, periodistes, que no sempre és el mateix i a vegades ho sembla, doncs hi ha una crítica de fons sobre això, que la fem molt a l'estil català, sàtira, una mica Polònia, però amb misteri pel mig. I no està tan lluny, perquè ara fa 5 anys també de Filomena, que va deixar la gent tancada amb les nevades aquelles. Amb això t'he de dir que he demanat consell a meteoròlegs també d'aquesta casa, perquè tot sigui molt ben travat, és a dir, que pugui ser una nevada en aquelles condicions, en aquella època de l'any, que dius, escolta, últimament... Que sigui versemblant, que sigui versemblant. Al mes de març normalment hi ha nevades importants. Tant els assassinats com les nevades, el fenomen meteorològic, que és un personatge a la novel·la, podrien ser. Ara falta que descobreixin... El presentes a... Mira, sí, aquest dijous... Aquest dijous... Demà, a la llibreria Ona, a les 7 del vespre, amb un amic comú, amb en Jordi Basté. Molt bon amic, Jordi Basté, i tant que sí. Doncs mira, aquest és el llibre que avui us recomanem del Toni Aire, Mort en diferit. Més coses, Sara Loscos.